traiem de la primera fàbrica que introduïx este propeller en els anglesos. És el 1862. Per a fer cotó, el cotó com que tens tu, és estampat. Vale, jo prefereixo que sigui un teixit molt base, el primer base, perquè és el origen. Vale? Jo va, mira, jo no veig un color. Això és d'Espanya del treball, d'abrigos, pantalons i de cases. Les piques. Ah, és una aranya. La única màquina que caldria mantenir és un carrosser. La única màquina per a moure el pas és o manual o mecànic.